L'equip amateur de segona catalana aquest dimecres 23 d'agost va disputar un nou partit de pretemporada, en aquest cas contra el Perelló de tercera catalana corresponent al Memorial Gerard Martín. Així, abans de començar l'encontre, el club va lliurar uns rams de flors a la família i la mare del jugador va realitzar el xut d'honor. Fa ja dos anys que fem l'homenatge entre municipis del voltant, aquest any s'acompanya el Perelló i la idea és continuar-ho, sí, donar-li continuïtat. El partit va finalitzar en victòria local gràcies a l'únic gol d'Albert Murillo. L'equip de segona va arrencar la seva pretemporada a principis d'agost disputant diferents amistosos tant a l'Arenal com a fora. Començam des de dalt, tant el segona com el quarta catalana. El segona el que volem és mantindre tranquil·lament la categoria, això és almenys disputar-la i disfrutar-la. El quarta catalana tindrà un molt bon equip, que creiem que estarem a la part alta, veurem a final de temporada si podem fer un últim esforç per intentar pujar a la tercera. Per la seva banda, els equips de base del club esportiu també han iniciat la seva pretemporada 2023-2024. Els diferents equips del club de les categories prebenjamí, benjamí, alaví, infantil, cadet i juvenil ja han començat els seus entrenaments. Tenim l'objectiu de juvenil cadet tornar a primera catalana, l'infantil que està a primera divisió, l'infantil disfrutar la primera que ja la té, ja tenim també un aleví preferent, un aleví en primera, un benjamí preferent, un benjamí de primera, i bueno, tot això mantenir-ho i disfrutar al màxim del futbol. L'equip amateur de segona catalana arrencarà la lliga el proper 2 de setembre al camp de l'Arenal contra Móra la Nova.